És molt possible que no en cregueu, però una vegada vaig estar en una altra dimensió i la meua vida va canviar per sempre. Cada matí arribàvem a l'escola sense energia. Menjàvem sempre el que volíem. En el nostre temps lliure sempre fèiem el mateix. I a la nit, una altra vegada. Tots els dies eren idèntics. Però un dia va ocórrer una cosa diferent. Resulta que hi havia un món idèntic al nostre, però amb un altre estil de vida. El cas és que semblaven més alegres i amb més energia. Em van contar tot el que feien i la vida saludable que practicaven. I vaig comprendre per què sempre em sentia esgotat i desanimat. M'hauria agradat quedar-me, però vaig entendre que havia de tornar al meu món, perquè ara tenia una cosa molt important a fer. No va ser fàcil. No obstant això, al final vaig aconseguir que la nostra vida fora millor.